el territori en conflicte, però volíem esbossar una sèrie de reflexions i d'anàlisis per tenir un debat, si pot arribar a mimetitzar-se allà perfecte, però si no, si més no, tenir-lo aquí ja és molt interessant. Com comanava els companys, jo assumeixo gran part de les coses que han dit i trobo que són interessantíssimes i així m'evitaré de repetir-les. Començaria dient que el primer que hem de fer per veure què passa al País Basc és plantejar un context social, polític i geogràfic, si cal. I hem de veure que és l'únic país, és l'única regió d'Europa que té un 15%, o un 18% o un 20% del vot segrestat. Per tant, és un context molt concret en què hi ha una repressió política molt forta. Per tant, entomar aquest problema des d'un punt de vista ètic o moral, com intenta fer sempre l'estat espanyol, enfrontant els violents contra els demòcrates, etc., és totalment absurd. Per tant, en un exercici d'higiene semàntica, si voleu, no entrarem a valorar gens què és la violència, si és bona, si no, des d'un punt de vista ètic, sinó des d'un punt de vista sempre estratègic. En aquest sentit, com es sustenta que a l'Europa del segle XXI hi hagi un 15% de la població d'un país que no pugui votar, que no pugui exercir el seu dret democràtic, i no només no pugui votar, sinó que no pugui exercir un dels altres drets democràtics fonamentals, que és la lliure autodeterminació dels pobles. Es sustenta bàsicament sobre la ideologia, sobre una ideologia que ha anat fomentant l'estat espanyol, tal com deia en Tato, en què el nacionalisme espanyol és l'únic, i a més es presenta com a únic en tant que és invisible, perquè sempre nosaltres som els nacionalistes, els espanyols, o el centralisme espanyol no és nacionalisme, sinó és la correcta actuació política. Per tant, s'intenta invisibilitzar i per tant el que estem fent és trobar el debat de sempre, i que ja ens deia Gramsci, que el sistema no només es sustenta sobre la violència, sobre la policia, sobre l'exèrcit, sobre les lleis, sobre les presons, sinó sustenta en bona part sobre el control ideològic de les masses de la població. Per tant, pensem des d'en Lluita que per afrontar aquest problema el que hem de fer és sobretot parlar d'hegemonia política, d'hegemonia ideològica. I en aquest sentit, saludem efusivament i pensem que és un gran pas que l'Esquerra Abertzale aposti únicament per vies polítiques. Per tant, ens trobem en una discussió estratègica en què el que estem valorant és el que estem fent és positiu, ens fa avançar en els drets democràtics, ens fa avançar en aquesta construcció d'una nova hegemonia d'esquerres, o ens està fent recular. Per tant, sortim del tema violència, sortim del tema demòcrates contra antidemòcrates i parlem d'estratègia dels nostres companys, els nostres companys d'Euskal Herria, i de quina és la via més oportuna per aconseguir els objectius polítics que tenen. Per tant, no és un debat essencialista, és un debat en què hem de parlar del context històric i de les nostres vies polítiques per aconseguir aquest alliberament social i nacional. En aquest sentit, l'altre dia vaig tenir la sort de poder parlar amb el Txelvi Moreno, un dels portaveus de l'Esquerra Abertzale, i em comentava que per primer cop, tot i que no es tracta de fer futurologia ni molt menys, però sí que ell des de dins comentava que els 7.000 o 8.000 militants de l'Esquerra Abertzale estaven tots convençuts que havien d'apostar únicament per la via política. Llavors jo crec que això és un nou context. En un altre moment o amb llibres o amb les revistes podeu trobar molta més informació de tota l'evolució de l'Esquerra Abertzale a nivell històric. No tenim temps ara per entrar, però a nivell sintètic podríem dir que sempre dins del moviment d'alliberació nacional basc hi ha hagut dos debats estratègics molt forts. Un pel que feia com s'havia de lluitar, si s'havia de fer a través de la lluita armada, a través d'una lluita elitista d'alguna manera, en què una sèrie de persones podien portar l'alliberació a les altres, o si s'havia de fer a través d'una lluita de masses, en què els sindicats, en què la població, en què les dones, en què els immigrants participessin tots d'un front comú per tirar endavant l'alliberació de classe, però també l'alliberació nacional. I un altre debat que entronca amb aquest sobre la lluita armada i la lluita de masses era si el que s'havia de fer era un front nacional, un front que ajuntés tots els nacionalistes bascos, o un front de classe, un front que ajuntés els sindicats, les organitzacions d'esquerres, els partits progressistes, etc. Més lluny o més a prop que tinguessin reivindicacions o que creiessin en la independència. Jo penso que el mínim hauria de ser, o el màxim, depèn de com es miri, hauria de ser que tot aquest bloc pensi que hi ha d'haver el dret efectiu a l'autodeterminació, però nosaltres pensem que igualment és interessant ajuntar-se amb sectors polítics que són estrictament independentistes. Bé, aquest debat s'està reproduint ara. El que passa és que el bo, la gran notícia d'ara és que sembla que el debat polític sobre l'eix de com s'ha de lluitar
està sent únicament abordat des d'un punt de vista polític. Fins ara, en la història d'Esquerra Abertzale, hi ha hagut moltíssimes decisions en què diferents sectors, estratègicament, i incloent aquests debats, tenien posicions enfrontades i s'acabaven separant. Ara, actualment, menys per la impressió que em va donar el Txelo Moreno, deia que no. Dic, no es tracta de fer futurologia, però jo crec que ens hem de posicionar una mica sabent que és un nou escenari, que és difícil que repeteixin aquest cercle que sembla que sigui la història del moviment Abertzale, que sempre es va repetint, va passant pels mateixos punts, hi ha canvis, ara està dalt, ara està baix, però torna sempre a donar la volta. Jo això ho volia lligar sobretot i analitzar-ho també des d'un punt de vista molt de classe i de com hem vist, jo de petit veia quan vèiem Tierra i Libertad, una meravellosa pel·lícula que acaba una frase preciosa que és que les revolucions són contagioses. I Egipte una mica ens ho demostra, ens demostra que després del pensament únic, després del que diu el mur de Berlín, ostres, hi ha esperances. Doncs a mi una mica m'agradaria amb aquesta aportació denotar no només la necessitat d'establir aquest procés, d'establir aquesta pau democràtica al País Basc per poder tirar endavant els drets nacionals del poble basc, sinó també en com aquesta dinàmica pot revertir en benefici de tota l'esquerra de l'estat espanyol. En aquest sentit, carai, si al País Basc tenen un 15% de la població que té molt clar que s'ha de trencar o que no funciona el model del neoliberalisme actual, ostres, doncs això ho hem d'aprofitar. Per tant, l'enquistament del problema basc, en el fons, no és només un problema del País Basc, és també un problema per tota l'esquerra de l'estat espanyol. I si pensem una mica amb Izquierda Unida i amb els vaivents ideològics de gran part de l'esquerra de l'estat, en què molt sovint ha deixat totalment sola l'esquerra Abertzale, doncs ens adonarem de la transcendència. I en aquest sentit volem mimetitzar també les oportunitats històriques i la correlació de forces que tenen el País Basc aquí a Catalunya i si podem a tot l'estat espanyol. Pensem una mica en la vaga general, tant del 29S com la jornada de lluita i vaga general del 27 de gener. Realment al País Basc es nota que hi ha una esquerra molt organitzada perquè van ser capaços d'organitzar una vaga general amb cara i ulls perquè tenen la majoria sindical al País Basc. Per tant, necessitem rebre aquest feedback també, d'alguna manera, des d'aquí a l'esquerra Abertzale, i per això aquest pas és tan i tan important, com deia, no només pel reconeixement dels drets nacionals, sinó també per l'alliberació de classe. En aquest sentit, m'agradaria també explicar una anècdota. L'altre dia vam baixar a València a fer una xerrada sobre l'Assemblea de Barcelona. Hi havia un company de la COS, de la Coordinadora Obrera Sindical, que ens explicava que a Montcada, que no és Montcada d'aquí, sinó que hi ha un altre poble així perifèric de València que es diu Montcada, s'havia organitzat una assemblea de 400 aturats. Hi ha una anècdota també dit això, que és molt interessant, que és que els d'Espanya 2000 van intentar aprofitar-se'n i els van ser capaços d'expulsar-les, però això ja seria un altre tema, després de dir n'hem de parlar perquè és molt interessant. En qualsevol cas, què comentava això? Doncs que hi havia un company, em sembla que era de Baracaldo, que en aquell moment estava a València, que explicava que Batasuna havia donat suport a les assemblees d'aturats del seu poble, de Baracaldo. I clar, la gent així més polititzada, la gent així independentista que estava allà, en algun moment es va acollonir, clar, hòstia, ja ara què respon la gent sobre Batasuna, i ningú va dir absolutament res. Per tant, jo crec que això ens demostra que és la via, també, per aconseguir la conscienciació nacional necessitem organitzacions d'esquerres que estiguin en contacte amb la gent normal. No és aquesta la manera de debatre la ideologia. Realment no podem pretendre fer un programa de televisió o fer un noticiari que sigui capaç de a poc fer front a tota la ideologia i tot el tema reaccionari que es ven des dels mitjans, sinó que necessitem és, en el fons, crear aquestes xarxes de l'esquerra, aquestes xarxes des de base, i ens prova que quan la gent veu, hòstia, Batasuna està donant suport als aturats, jo soc un aturat aquí, doncs carai, serà que no són tan dolents ni tan violents, etc. I aquesta anècdota jo crec que també ens demostra una cosa, que és que necessitem referents polítics a tot l'estat espanyol, perquè a València no hi havia cap organització d'esquerres amb representació parlamentària que estigués donant suport a aquests aturats. Per tant, com deia abans, necessitem mimetitzar això, necessitem aprendre molt del País Basc. Per això necessitem que el conflicte a Euskal Herria s'entomi només des de vies polítiques, perquè si no, com ja expressava en gran part el Tato, al final la violència aquesta sempre ens acaba jugant en contra, sempre ens acaba desgastant molt més del potencial que ens dona de cara a acumular forces, i això és una cosa que el Txelo Moreno m'ho deia molt clar. Hi ha hagut un moment en què la repressió, a partir d'aquests passos que estem donant, la repressió de l'estat espanyol ja no és efectiva, perquè estem despullant la realitat, ara ja no poden dir que som els violents,